Hola, sóc la Rita. De vegades esteu inquiets per anar a l'Insti o no podeu dormir els dies abans de fer l'exposició? Cap a l'Insti? No. Sí. Ets mal al tot el cos i a la panxa, sobretot. Estàs tot el dia tremolant? Quan parles al davant de tots, no se t'entén mai el que dius? O et quedes en blanc? A veure, quin dia parlarem a Doncs tens por en parlar en públic. Et preguntes com pot ser això? Doncs potser perquè tens por de fracassar o de que la teva presentació no sigui prou bona i que els teus companys s'avorreixin o que pensin malament. Però us puc dir una cosa? Que tot això és la vostra imaginació. Perquè tens por. Parlar en públic. Es pot superar? I tant que es pot superar. I per sort. Totes les pors es poden superar, sí o sí? No. Bueno, no totes. Però per sort parlar en públic, sí. Com ho podem superar? Doncs mireu, només s'ha de practicar el que diràs. I assajar, i després Quan surtis, t'has d'expressar bé, perquè tots et miraran i es fixaran a tu. De vegades va bé assajar amb peluches. O assajar amb la teva família. Quan estiguis al davant fent una presentació, no et posis nerviosa i pensa que tots som com són. Ja està, no hi ha de ni pitjors ni de millors. A veure si us ha agradat. Adeu i a veure si ens veurem. A ver, y yo quiero que sepas que mientras yo viva yo voy a llevarte